Estem arribant a la concentració contra els militars. Ei! Això és la mania antimilitar? Vinga! Portem ja més de 3 anys denunciant les maniobres realitzades per militars uniformats i armats al parc de Collserola, parc d'ús i gaudiment públic, on cada dia centenars de persones civils van a passejar, caminar, córrer o relaxar-se. En aquest temps hem intentat per tots els mitjans al nostre abast denunciar públicament la situació per tal de posar-li fi. Collserola! Per què s'han reemprès les maniobres? Ja, fa poc va haver-hi la floresta. A la floresta? A la floresta hi ha el nucli urbà, eh? Vam passar per allà amb el jeep, caminant. Ah, sí, eh? Es desplacen amb cotxe i d'allà descarreguen. A vegades venen directe del quartel del grup caminant fent maniobres, però a vegades venen amb vehicles. Aquests moments s'està arribant a Vilajoana i la seu del patronat de Collserola. Està clar que l'Ajuntament no està fent les pressions ni les gestions oportunes per evitar més maniobres militars, tal com demostren les contínues denúncies de veïns d'Esplugues, Molins, Vallvidrera, La Floresta, etc. La Generalitat va fer un informe sobre la competència per regular l'activitat de les Forces Armades en l'àmbit del Parc Natural de la Serra de Collserola. En ell queda clar que el Consorci pot prohibir la presència de militars armats al parc i les maniobres que fan. I seguirem fins que es doni una solució definitiva al tema i se'ls expulsi definitivament de Collserola i d'arreu, perquè a Collserola s'obren els militars. Ni us volem ni us necessitem. Foteu al camp. En aquests moments ens estem dirigint al patronat de Collserola. Ara entrarem una instància al PC, molt a prop de la caserna del Bruc, un camí semiforestal que hi ha tirant cap a un club de golf que està a l'entrada d'Esplugues. Això és en blanc. Aquesta és la primera foto que va córrer a Esplugues de Llobregat. És la carretera, l'antiga carretera nacional que creua Esplugues, que ara és un carrer amb menys densitat de trànsit, i passant per allà és un dia al matí a primera hora. Estan tornant de les maniobres, aquí es veu el... No sé com es diu, no, un bazooka, un llença, hòstia. Això és a la zona del Papiol, que és al costat de Molins de Rei, en una zona on la gent acostuma a practicar escalada. Se li diu les escletxes del Papiol. Fora, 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 militars de Collserola! Aquí, me cago en dena, militars, a la merda!